A la porta de la Casa de la Cultura esperaven l'alcaldessa de la Pobla i nombrosos alcaldes i regidors populars de la comarca la visita del vicepresident del Consell. José Ciscar assistia a la Pobla a la inauguració de la nova seu del partit, però primer estava convidat per l'Ajuntament a la firma en el llibre d'honor. Al Saló de Plens, l'alt càrrec de la Generalitat ha compartit taula amb el diputat autonòmic Vicent Betoret, el diputat comarcal Francisco Tarazona i el diputat al Congrés Juan Vicente Pérez Aras. També molts alcaldes i representants públics. Ciscar ha aprofitat esta visita per agrair i destacar el treball que es fa des de l'Ajuntament de la Pobla i posar de relleu el treball de l'actual equip de govern. Tot el seu treball, el seu interès en millorar la qualitat de vida i el benestar de tots els veïns d'aquest privilegiat racó de la comarca del Camp de Túria i de la Comunitat Valenciana. D'ací la comitiva es traslladava a la nova seu dels populars, al carrer Colón. Més de 150 militants i simpatitzants es donaven cita per a celebrar la inauguració. L'alcaldessa de la Pobla obria els parlaments. Animava tots a continuar treballant per revalidar la majoria que té a l'actualitat el Partit Popular i assegurava que són la força que pot donar estabilitat al govern. Contelles convidava a tots a treballar des de la nova seu per aconseguir-ho. El objetivo de esta nova sede era tindre més espai per treballar més i millor per al nostre poble i per al Partit Popular. Jo crec que lo que perseguíem avui en esta inauguració era això, que la gent coneguera este nou espai. Hem tingut la sort de poder comptar en el vicepresident i per a nosaltres és una forma de començar la precampanya que ens dona tot l'al·licient i tota la força perquè aquest 24 de maig tornem a revalidar les eleccions en la Pobla, per supost, i també en la Comunitat Valenciana. El diputat i alcalde de Vilamarxant, Vicent Betoret, ha aprofitat el seu torn de paraula per afirmar que gràcies al PP Espanya ha aconseguit eixir de la crisi i que ara no és moment d'apostar per altres partits que assegura no tenen un programa clar. Els parlaments els ha tancat el president provincial d'Alacant dels Populars, José Ciscar, que ha qualificat de manera molt positiva la gestió de Mari Carmen Contellers al cap de l'Ajuntament de la Pobla i ha demanat als militants que l'ajuden a repetir. He vist un ambient molt bo, he vist a la gent molt il·lusionada, amb moltíssimes ganes. Es nota que aquí l'alcaldessa i el seu equip han fet una gran llavor. Veig que la gent la respalda, que té molt de recolzament i veig un ambient que el que em diu és que Mari Carmen Contellers va seguir sent l'alcaldessa de la Pobla de Vallbona després de les pròximes eleccions. Ciscar ha contestat a les preguntes dels militants al voltant de diferents aspectes de la política valenciana i estatal. I amb esta fotografia de família, els populars han tancat aquest acte d'inauguració de la nova seu.